I la catedral de Notre-Dame continuarà presentant risc d'esbocament al Manco fins al mes de març o l'abril. Dins aquest termini s'espera poder retirar ja la bastida cremada que posa en perill l'estabilitat de tota l'estructura. Avui, que fa precisament 6 mesos d'aquest incendi que va devastar bona part del temple, el rector ha informat que l'evolució d'aquesta primera fase d'estabilització ha explicat, com dèiem, que avança lentament per no fer cap pas en fals. D'aquí a uns 5 o 6 mesos s'espera que quan comenci la fase de diagnòstic i a partir del 2021 les obres de restauració. Encara som a la primera fase, la fase de consolidació, que ens du una mica més de temps del que pensàvem, i espero que la bastida pugui ser retirada el mes de març o abril. Després vendrà la segona fase, que consistirà a estudiar l'estat de l'edifici.